Bé, molt bones a tots i benvinguts a un nou vídeo de proves de MRS. Aquesta vegada, com que ja fa temps que en vaig fer un, vaig estar buscant i vaig pensar, mira, en lloc d'una americana o d'un país de la OTAN, anem a fer una revisió d'un MRE d'un país, diguem, enemic, entre cometes, com seria doncs a Xina. Aquesta reacció que tinc aquí és una reacció militar de combat pensada per temps de maniobres militars, quan s'està de missió o quan directament les tropes no tenen a prop una cuina, doncs fan servir aquest tipus de reaccions. Tots els exèrcits del món mitjanament decents tenen aquest tipus de reaccions. En aquest cas, aquesta és una reacció, com he dit, de l'Exèrcit Popular d'Alliberament xinès. És el menú número 9, en tenen més, en tenen bastants de fet, tot i que tots s'assemblen molt realment, ja veureu que no tenen massa diferència, tot es basa en un plat principal i una sèrie de plats secundaris, però tot es basa sobretot en arròs o fideus, vull dir, poca cosa se surt d'aquí. És una reacció de les més senzilles que hi ha realment, tot i que està força bé per lo que és. Aquí a la part de darrere tenim la informació nutricional que heu estat mirant i ens indica que el total de calories està en quilojoules, està a 4.570 quilojoules d'energia, però si ho passem a calories són 1.092, per tant més o menys estan al 50% del que es considera una ingesta per un adult normal i corrent, la ingesta diària. Per tant, en teoria, amb dos d'aquestes reaccions hauries de completar el que és l'alimentació diària. No sé si a la veritat els hi donen dues d'aquestes o tres, però en principi és un contingut força calòric. Doncs bàsicament ens indica com es fa servir l'escalfador químic. Aquesta reacció, al igual que l'americana, té un escalfador químic per al plat principal, tot i que també hi pots incloure els plats secundaris, però en aquest cas tampoc importa massa, perquè no hi ha gran cosa. I ens indica les instruccions, com veieu, molt clar. Vull afegir aigua en el sobre i doblegar. I bé, en principi poca cosa més. Aquestes reaccions més o menys duren... Aquesta està fabricada al novembre de l'any passat, novembre de 2018, i duren uns 3 anys, o almenys és el temps recomanat que dona el paquet. Uns 3 anys, i això sí, en teoria aquestes reaccions haurien de durar més temps. Per exemple, s'han donat casos de reaccions que han arribat a durar comestibles durant 40 o més anys. Bé, si us sembla bé, doncs anirem mirant el que hi ha dins, a veure què tal. Bé, doncs anem a obrir el paquet. Espero que estigui bo això, perquè avui és el meu dinar. Realment crec que no feia falta ni el ganivet. De fet, no, és veritat, aquí té no m'havia fixat i té una petita pestanya, però és igual, així ho obrim. Molt bé. Aquí tenim la bossa amb l'escalfador químic i la reacció principal que va dins. Això d'aquí sembla un pastís, almenys per la manera... Sí, sembla un pastís. I aquí tenim... Què és això? Això en ser polvos, deu ser una beguda? No, això no és beguda, això té pinta que és un postre, deu ser fruita, ara miraré el que és cada cosa amb el traductor. I això, per la textura, una mica tou, deu ser algú de carn, almenys té pinta, hauria de ser-ho, vaja. Aquí tenim una cullera amb un tovalló, realment molt senzill el pack d'accessoris, vull dir, l'americà, si us veu fixar, hi havia de tot, hi havia sal, hi havia de tot, vaja. Aquí, això segur que és una beguda en pols, per dissoldre amb aigua.
I tenim això d'aquí. Per la textura deu ser alguna mena de salsa. I això és el medidor per l'aigua, per col·locar l'aigua fins a la ratlla. Després ho col·loques a dins del paquet i hi ha uns polvos químics que fan una reacció exotèrmica que escalfa el menjar, que hi ha aquí dins. No sé si ho veieu, tenim els sobres amb el producte aquest químic, tenim un a cada banda, i al mig el menjar principal. Molt bé. Doncs res, si us sembla bé ho ordenem una mica tot perquè quedi bé i ara tornem. Molt bé, doncs ja estem aquí un altre cop. Bé, com us he dit, he estat mirant què és cada cosa per assegurar-me bé. Bé, això no té cap secret, la cullera i el de medir l'aigua. I tenim, del tema de menjar, el plat principal és arròs fregit amb pollastre. Després tenim salsa picant, tenim una beguda soluble, no posa què és, però suposo que serà de taronja o d'alguna cosa semblant, per lo que he vist que hi ha àcid cítric i tal. Tenim aquí un pastís, posa pastís simplement, i aquí tenim, per altra banda, és algú de carn, no posa realment el que és, jo suposo que deu ser salxitxa o alguna cosa semblant. I això és peixet amb almívar directament, aquest sí que no hi ha cap dubte. He posat aigua de l'aixeta directament, fins a la ratlla més o menys, tot i que bé, suposo que tampoc passarà res. I el que farem és abocar-ho aquí dins, tancar-ho, doblegar-ho i ho deixarem escalfar. Suposo que en principi això, almenys l'americà, durarà uns 15 minuts més o menys, 15-20 minuts. Per tant, llançarem l'aigua aquí dins. Assajarem bé, tancarem primer. D'acord. Col·loquem així. Sacsegem una mica. De fet, això ja està escalfant-se. I res, i ara ho deixem que vagi fent. Primer, a veure, podem començar. Començarem per la salxitxa aquesta. A veure què tal és això. Realment s'agraeix perquè tots els paquets tenen la seva ranura. Fa bona olor. Fa olor com carn enllaunada. Sí, semblen salxitxes. Té tota la pinta, és una mena de salxitxes de Frankfurt o alguna semblant. No fa mala olor realment, Deixem els paquets per allà. Sí, de bessura en gèneres que t'hi cagues amb aquests trastos. Tot va envasat amb els seus paquets de plàstic. Bé, doncs tenim les salxitxes. Què més? El préssec amb almívar, anem a mirar. Està aquí. A veure què hi ha aquí dins. No sembla que n'hi hagi gaire, realment. Això és el meu dinar, però serà una mica un dinar a lo pobre, que es diu. De què dic? Teòricament, si realment té les calories que diu tenir, són la meitat de calories necessàries. Vull dir, un parell d'aquests MREs ja has menjat durant tot el dia. Bé, doncs el que em temia, vull dir, més que anecdòtic. Per al pastís, a veure, he posat aquest plat. A veure què tal és. Oh, collons, tu! No sé si heu sentit el so, però això ha caigut com una pedra, literalment. És això? És prim de collons, sembla que hagi estat esclafat. Fot molt bona olor. Fot olor com a vainilla. Sí. Com si fos gelat de vainilla, però amb pastís. Bé, a veure què tal.
Com veieu, són uns polvos tirant blanquinosos, una mica groguencs. Fa una olor com a... bé, a vitamina C. No és ben bé llimona, és com si fos... sí, com si fossin vitamines, vull dir, realment, una olor bastant... no sé, no es nota gaire. Ara veurem què tal és quan hi posem aigua. Crec que ja està. Posar aigua freda perquè ara que és estiu. He agafat un color groguenc, suposo que deu ser de llimona o d'alguna mena de cítric. Ara ho mirarem amb la cullera. Bé, aquestes coses no... a veure... remena bé. No quedin grumolls perquè sembla sí que hi ha una mica de polvos per sota i costen de dissoldre. Bé, doncs això sembla ser que ja està fet. Està realment cremant, vull dir, no sé... bueno, com que és estiu, no passa res si ho deixo refredar. Que serà el que farem, bueno, ara ho obriré a veure què tal està. En principi hauria d'estar ja calent. Vale. Vale, ja està. Deixem per allà. Com veieu, aquí hi ha l'arròs. Està fet un emplàster, realment. L'olor la fa bona, la veritat. L'olor la fa bona. Té com una mena de... té fruits secs. Té fruits secs i la veritat és que no té mala pinta. Alguna mica de verdureta. De fet, això és un cacauet, crec, sí. Són cacauets. El pollastre, de moment, no l'he vist per enlloc. Vull dir, he vist més cacauets que pollastre. Però bueno, no està malament. És un plat d'arròs simple, vull dir, no té gran cosa, però l'energia, això, la dona. Comencem per la beguda. Que... de fet, crec que han quedat pols a sota, però bé. És molt sosa, la veritat. Té un gust tirant al suc de fruita aquest de... és més aviat a pinya, el gust que té, no és tan cítric. Com que la pinya també és una mica àcida, doncs feia aquesta aroma abans de posar-lo amb aigua. Però jo crec que és més aviat tirant, és un sabor tirant a pinya. Tirant a... és com si agafessis suc de pinya de Tetrabric i li afegissis el doble o el triple d'aigua, bàsicament. És molt aigualit, però bé, suposo que aquest tipus de begudes ja ho tenen això. No esperen que sigui portar les sals necessàries per anar fent i poca cosa més, no? Després provem el pastís aquest, que sigui una punteta. De dins sembla que està bastant torrat, no sé, té un color marró a provar. És bo. El pastís realment és bo. Sí. Té un gust a vainilla bastant potent, bàsicament. Però és bastant bo. Sí. No és massa sec, tot i que el pastís en si està molt comprimit, però no se't fa... he vist que no... està bastant bé, vull dir, bastant... no és ben bé un massapà, no és tan compacte com el massapà, és bastant més... es mica més. Està potser entre un muffin i un massapà, però està bo, realment està bo. Bé, anem a provar aquestes salsitxes o el que sigui això. La veritat és que la pinta no és que sigui massa bona. Tirant com a mena de can picada tipus Frankfurt. Anem a provar, a veure què tal. Bé. El que m'esperava és carn processada tipus Frankfurt. L'únic que... clar, jo potser s'hagués hagut d'escalfar també, però clar, no hi cabia tanta cosa en el paquet.
Però no està dolent, es pot menjar, vull dir. Bàsicament és com si fos... Bueno, no està ni fumat, realment. És el gust aquest a conserva pura i dura. Aigua i sal i poca cosa més. I ja finalment anem a provar el préssec i després el plat principal. A veure, provem una punteta. Préssec amb almívar pur i dur. Sí. És poc dolç realment, té poc sucre. Però està bo. És simplement préssec amb almívar, com el coneixem tots. I ara ja finalment anem a pel plat principal, a veure què tal està. L'arròs sembla que està a lo típic, covat, però bueno. Realment no està tan malament com sembla, vull dir, he vist coses pitjors, vull dir, tenint en compte que està envasat. Està força bo realment, Té un regust a conserva, però es nota el gust de pollastre, el gust dels fruits secs, una mica de tomàquet, molt poc, no pica, no té gaire... Si té alguna espècie serà poca cosa, i està força bo, la veritat és que sí. No li falta sal, està al punt de sal. De gust està més bo que l'americà, en general, totes les coses estan més bones que l'americà. Tant el pastís de l'MR americà era una absoluta merda, vull dir, tenia gust a palomita, crispeta. Aquest pastís, en canvi, té un gust a vainilla fort, bo, almenys és un pastís, vull dir, ha de ser així, és dolç també. El préssec amb almívar, sense més històries, préssec amb almívar, com tots el coneixem. Potser el pitjor són les salsitxes aquestes, però és com si mengessis realment un Frankfurt de la nevera directament. Vull dir, no... Tampoc està tan malament, I l'arròs, la veritat és que està bo. Està bo i inclús està... A mi m'ha agradat, vaja. Anem a provar amb la salsa picant, a veure què tal. A veure si veig la ranura. Tots els paquets tenen ranura, menys aquesta, tu. Però bueno, sobra fàcil. Anem a veure què tal amb la salsa aquesta. Posaré una mica primer, després ja... Sí, fa salsa... Doble a pebre picant. Pebre vermell picant. Com si s'hagués estat torrat. Deu ser com una salsa brava al final. Provarem a veure què tal. Amb l'arròs. Bastant picant, realment. Sí. Pica força. Millora el gust, és una mica salada. Suposo que per a la gent que li agrada més salat. Si t'ho barreges amb l'arròs jo crec que queda força bé. Sí. Serà en moderació, però... La veritat és que està molt bo. Costa d'agafar l'arròs perquè està tot emplastat. Està bo. La veritat és que sí. I el picant, en climes freds, ajuda bastant, per tant és una bona elecció. Així que res, espero que us hagi agradat i fins al pròxim vídeo. Vinga, fins una altra.